Aquesta petició ens la transmet l'Ajuntament ens la planteja l'Ajuntament de Montgat. En definitiva, ens plantegen si aquesta venda de participacions d'una empresa contractista a una altra societat que passarà a tenir el control de l'empresa, sí cal considerar-la un supòsit de cessió contractual. I pel que fa als antecedents, s'assenyala que l'informe que motiva la petició és un contracte mixt de concessió pública de gestió de servei públic, de mercat municipal i explotació de l'equipament, que es va adjudicar a dues empreses el 2015, es va formalitzar també el 15 i es va establir, es va preveure una durada de 45 anys. I d'acord amb l'escriptura que s'aporta, que s'adjunta a la pròpia petició d'informe, aquestes empreses adjudicatàries van constituir el que després va ser l'empresa contractista com a societat de capital en forma de societat limitada. És important aquest punt perquè en l'informe, l'escrit que acompanya la petició d'informe, s'assenyala que les empreses contractistes s'han constituïdes amb UTE. I, de fet, el que constitueixen és una nova empresa, una SL, per a l'execució d'aquest contracte de concessió. En definitiva, les preguntes concretes que ens plantegen és si la compravenda d'aquestes participacions, en el cas de tractar-se d'un contracte subjecte al té reforç de la llei de contractes anterior, s'ha d'equiparar a un supòsit de cessió de contracte. Quina és la conseqüència de no haver sol·licitat l'autorització en el cas d'haver-se produït la cessió? Si concorre un supòsit de resolució de contracte, quins són els terminis per que l'empresa sol·licités l'autorització per a la cessió i el termini també per resoldre l'expedient de resolució de contracte? I quins serien també els efectes jurídics en cas que s'hagués de resoldre el contracte per incompliment d'aquest requisit d'autorització per cedir el contracte? En primer lloc, en aquest informe constatem, en primer lloc fem una salvedat en relació amb la qüestió de les UTE, que en definitiva diem que el fet que l'empresa adjudicatària contractista s'hagués constituït en UTE tampoc canviaria el sentit de l'informe, però que en tot cas, com que s'ha constatat que s'ha constituït una contractista com a SL, doncs d'alguna manera no s'entra en l'anàlisi d'aquesta modificació de la composició de les UTEs, de les empreses que composen les UTEs. Un cop fet aquest aclariment, es constata en primer lloc que el supòsit de fet que es planteja està sotmès a la normativa anterior i aquest reforç anterior no preveia expressament, no configurava expressament aquesta transmissió a una altra empresa de les participacions de l'empresa contractista que s'hagués constituït específicament per a l'execució d'una concessió i transmissió que comportés a més un canvi del control efectiu, com és el cas que ens plantegen perquè és de més del 51%, doncs dic que el té reforç anterior no configurava expressament aquesta transmissió com a la cessió de contracte a efectes que sigui necessària l'autorització prèvia per part de l'òrgan de contractació. Aquesta equiparació sí que la fa ara expressament ja la llei de contractes que tenim vigent. En tot cas, malgrat no preveure's expressament en el té reforç anterior, la doctrina, la jurisprudència sí que havien considerat també equiparable la cessió de contracte a efectes que requereix aquesta autorització de l'òrgan de contractació aquesta transmissió de participacions. Per tant, aquesta és la primera conclusió a la que s'arriba en l'informe, que es pot considerar equiparable, si bé s'apunta que hagués estat també desitjable que el propi plec de la licitació preveiés expressament l'obligació d'autorització d'aquesta transmissió. Es preveuen altres obligacions d'autorització, per exemple, en cas de cessió de contracte en el propi plec, doncs hagués estat molt més adient que el propi plec preveiés també expressament l'obligació d'obtenir aquesta autorització prèvia. D'altra banda, es té en compte també a efectes perdoneu, és que no sé, em quedo sense... Dic que es té efectes també, es té en compte a efectes de considerar que és necessària aquesta autorització, que el propi plec del contracte, del supòsit de fet que es planteja, ja preveia que la manca d'autorització d'aquesta transmissió seria causa de resolució per remissió a les causes contingudes al reglament d'obres. I també es fa referència en l'informe a que
el TRFOS que resulta d'aplicació al supòsit de fet, també establia la necessitat d'autorització en cas de successió de contractista per transmissió d'empresa. Per tant, sent supòsits diferents la successió del contractista de la cessió de contracte, també en aquest cas de successió de contractista es requeria en aquell cas l'autorització, cosa que no exigeix ara ja la llei de contractes, que per tant només ho ha previst expressament per a aquesta transmissió de participacions o per la cessió del contracte. En conseqüència, el fet de que s'hagi produït la transmissió d'aquestes participacions amb aquestes circumstàncies que dic, de que ens transmeti el control, de que sigui una empresa contractista constituïda específicament per executar el contracte, doncs, en aquest cas, la conseqüència de la transmissió sense autorització és que no es pot produir la cessió de contracte i que, per tant, el contracte hauria de continuar amb l'empresa contractista inicial. En cas d'incompliment, el que procedeix en aquest cas sí que és la resolució del contracte, perquè s'ha produït una cessió de contracte sense complir els requeriments normatius pròpiament fixats. A més, en aquest cas, cal tenir en compte que aquest incompliment, com he dit abans, es preveia expressament com a causa de resolució en el propi plec. Cal tenir en compte, a efectes d'aquesta causa de resolució, que, com sabeu, la normativa anterior preveia la possibilitat que el plec establís causes de resolució dels contractes i en aquest cas es va preveure aquesta amb la llei d'ara i això ja no és possible, ja no s'hagués pogut preveure aquesta causa de resolució addicional a les que preveu la llei. Pel que fa específicament als terminis per sol·licitar l'autorització i també el termini per resoldre l'expedient de resolució contractual, pel que fa al primer, s'assenyala que la pròpia llei no preveu un termini específic en el qual l'empresa contractista hagi de sol·licitar aquesta autorització a l'òrgan de contractació i, per tant, cal entendre que sempre s'ha de demanar, lògicament, amb caràcter previ a que efectivament es produeixi i també, lògicament, abans que s'extingeixi el contracte. I pel que fa al termini per resoldre a l'administració o l'òrgan de contractació l'expedient de resolució del contracte, cal tenir en compte que el termini que ha de resultar d'aplicació, la normativa que ha de resultar d'aplicació, és la vigent en el moment d'iniciar l'expedient de resolució del contracte. Per tant, en aquest cas no ens n'anem a la normativa que hi havia vigent en el moment de subscriure el contracte, sinó a la que hi ha vigent en el moment d'iniciar l'expedient de resolució. En aquest cas, si ara s'iniciés aquest expedient de resolució, a Catalunya, com ja vam comentar també en un altre plenari anterior, es va incloure a través de la llei de mesures un termini específic de 8 mesos com a termini màxim per instruir i resoldre els expedients de resolució contractual. En l'informe es recorda els antecedents d'aquest termini màxim i es fa referència que és el que es preveu la llei de contractes, però no sent de caràcter bàsic no aplica als nostres expedients i, per tant, als nostres aplicava supletòriament el de 3 mesos, que era manifestament insuficient. Per aquest motiu es va incorporar en aquesta llei de mesures aquest termini de 8 mesos, que, com dic, és el que aplica ara. Pel que fa als efectes jurídics de la resolució del contracte, el primer que s'assenyala és que cal valorar si l'incompliment s'ha de qualificar com a culpable o no, i en aquest cas cal tenir en compte, d'acord amb la jurisprudència que s'assenyala en el propi informe, que cal contraposar el comportament de l'empresa contractista amb un patró de diligència comuna. Cal tenir en compte en el supòsit de fet plantejat, com he dit abans, que el plec preveia expressament l'obligació d'autorització prèvia per al cas de cessió, però no per al cas de transmissions de participacions. Per tant, aquesta és una qüestió a tenir en compte a efectes de determinar si l'empresa ha incomplert o no de manera culposa. I, en definitiva, s'assenyala que en cas que es qualifiqui, que això es deixa en mans de l'òrgan de contractació, que l'incompliment efectivament és culpable, l'empresa hauria d'indemnitzar l'administració. En cas de no qualificar com a culpable aquest incompliment, simplement procedeix la liquidació del contracte. En tot cas, en els dos casos, l'acord de resolució s'ha de pronunciar expressament sobre la garantia, sobre si procedeix la pèrdua, la devolució o la cancel·lació. I també un altre dels efectes d'aquesta resolució és que, no pròpiament de la resolució, sinó de la situació produïda, és que la manca d'autorització prèvia comporta que aquesta cessió és nul·la.
és el motiu pel qual cal resoldre el contracte. I pel que fa a aquesta cessió nul·la, doncs cal eliminar tots els efectes que s'hagin pogut derivar del contracte mentre l'estava executant aquesta altra empresa que no era la contractista, i a la qual no se li hagués pogut cedir el contracte, no podia ser la cessionària. Per tant, procedeixen els mateixos efectes que he assenyalat abans pel que fa a la nul·litat de ple dret, cal restituir-se recíprocament i cal indemnitzar, en el seu cas, a la part a la que no li sigui imputable. I, en definitiva, doncs, es conclou en els termes que he assenyalat.